Un minut de silenci pel que rebutgen la violència domèstica als infants. Són membres de l'Associació de Pares Separats i fan una crida a les autoritats perquè es consensuïn lleis preventives. També hi ha hagut a la manifestació autoritats, com veiem. Es concentren per condemnar la mort d'Ainoa, la nena de 8 anys, que morí diumenge presumptament a mans de la seva mare i el seu company sentimental, el company sentimental de la mare, i per tant víctima de maltractaments. Ya está bien, los niños son inocentes, no tienen nada que ver ni culpa de lo que pasa y sobre todo cuando somos conscientes de que un niño de estos pueda estar en maltrato hay que inmediatamente denunciar. No puedo comprender que un niño que llegara con hematomas, con golpes y todo esto a urgencias, nadie lo hubiera visto antes. L'associació RANAP en defensa i xarxa d'ajuda a nens abusats també ha convocat una manifestació sota el lema Jo també soc Ainoa, a les 5 de l'hora baixa. A les diverses manifestacions de rebuig contra el maltractament infantil s'ha de sumar la de l'escola Vinyet d'Andratx, on Ainoa assistia a classe. La seva mare i la parella sentimental d'aquesta, principals sospitosos de la mort, passaran avui hora baixa a disposició judicial. Ingressar dissabte a l'Hospital de Son Espases, on els metges ja intuïren que les lesions de la nina eren greus. Ainoa, de 8 anys, ja estava en coma amb un traumatisme cranioencefàlic sever. L'anàlisi forense dictaminava ahir que la seva mort no va ser accidental i que darrere de les lesions hi havia maltractaments greus. La policia sosté que el més probable és que fos colpejada amb un objecte contundent. Les proves desmunten així el testimoni de la seva mare i del seu company sentimental, que asseguren que Ainoa va caure del sofà. Els acusats d'homicidi imprudent aportaran la seva versió avui hora baixa davant el jutge. Mentrestant, els veïnats del Coll d'en Rabassa, on passà tot, es troben consternats pels fets. Però on també es lamenta el succeït és a Andratx, on la nina vivia amb els seus padrins. Tant ells com el pare de la nina ja n'havien demanat la custòdia.